segona etapa, avui des de Reliegos hasta León. La temperatura 9 graus a les 7 del matí quan començo a caminar. Fa una mica de ventet, tot i que hi ha més temperatura que ahir, la sensació tèrmica és una miqueta de més fresca, precisament per això, per este vent. Per cert, un vent que el senyor Tomàs, lo sec que vaig trobar ahir pel camí, em va dir que sí, que aquí estirra el viento i que segurament que avui i demà faria mal. Ja veurem com anirà el tema del temps. Me fa una mica de mal la cama treta, més que la cama, lo que és lo problema que tinc de menisc. Les 8 i poquets minuts del matí i entro a Mansilla de las Mulas. De Reliegos a Mansilla, una legua bien medida, diu la dita popular, segons he pogut saber. Una legua són entre 5 quilòmetres i mig i 5 quilòmetres 900 també, segons he pogut. Entro per un lloc emblemàtic, entro per lo que és la muralla de Mansilla de las Mulas, d'origen romà i feta a base de cantos rodados que diuen en castellà, pedres de riu, en definitiva, i fang, i calç. Són unes muralles d'origen romà, per lo que sembla, i que donen la benvinguda en aquest municipi proper a León. Diu que hi ha llocs que la muralla feia uns 14 metres d'alta, per 3 d'ample, Déu-n'hi-do. De Mansilla, a part d'això, explicar-vos que està al costat de, possiblement, el riu més destacat de León, l'Esla, que passarem dintre de pocs. La muralla va ser declarada bé d'interès cultural l'any 1931. I ara estem a punt de creuar el riu Esla, com dia un dels principals rius. Per cert, he esmorzat aquí a Mansilla de las Mulas, cafè amb llet i un croissant supergegant per 2,60 €. Les 9 i 22 minuts, 10 quilòmetres i mig, i aquí ens trobem a Villamoros. Este és el poblet de Villamoros, el lloc d'encontre en avituallament. En vez de passar pel mig de Mansilla, he anat, és igual, he anat bordejant, l'he circunvalat. L'has vist des d'una altra perspectiva d'ahir? No l'he vist ja. De què és avui el bocadillo? A veure, m'he d'acabar el de sardina d'ahir. Seguim camí. Estic arribant a Puente de Villarente, que és un altre dels municipis que tinc que travessar. I parlant de travessar, estic a punt de travessar un altre dels riuets que passem per aquí, el riu Porma, que, passem per una passarel·la que s'ha fet, però que el pont principal és un pont d'origen medieval. Abans de creuar el riu, m'he trobat en Elena, una gallega que per amor està separada, però que aquí va trobar l'amor de la seva vida, segons m'ha explicat. I, ella és comptable, però com que pot teletreballar, ha muntat un xiringuito aquí a la vora del camí. Sobretot m'ha explicat perquè, no per necessitat econòmica, sinó perquè li permet parlar amb la gent i, a explicar i escoltar històries i vivències. La veritat és que ha sigut molt, molt interessant parlar amb ella. Hem estat d'acord en el que el tema del coronavirus està sobredimensionat per interessos, ves tu a saber quins interessos. Este és el pont d'origen romà, un gran pont, Puente de Villarente, per això es diu el poble així, el riu Porma, i una passarel·la que han fet expressament perquè els caminants puguen travessar el riu. ...21 quilòmetres i mig des de Reliegos hasta León. A les 12:10 aproximadament entro a la capital, estic entrant, de fet estic a les
portes de la capital i bueno, porto 4 hores i 55 minuts de temps real. Avui arribo a lo que és el final de l'etapa, la catedral leonesa, que visitarem en més detall aquesta tarda. Ara pràcticament ho he de deixar aquí perquè la veritat me queda molt poqueta bateria, la suficient espero en cas de necessitat, perquè ara des d'aquí he d'agafar un taxi per marxar cap a Horcajos, que és el lloc on pernoctarem